En exactament 2 setmanes, el club de futbol Ramassà emprendrà el viatge cap a Etiòpia per enfrontar-se en partit amistós al Sant Jorge Esports Club. L'equip de les franqueses, que milita a la quarta catalana, realitzarà una estada a la capital Addis Abeba per jugar un partit amb el primer equip del país. Un viatge que s'han pagat de la seva butxaca i que no tots podran realitzar. Les dificultats per alguns econòmiques o alguns altres estan estudiant i tal, ha fet que hem fet un equip una miqueta a pedaços, no? Però bueno, al final som 19 jugadors de camp i acompanyants, que hem fet un grup d'uns 31 persones. L'equip s'ha reforçat amb altres jugadors i fins i tot amb un nou entrenador. L'habitual no viatjarà i Domènec Jovany serà l'encarregat d'assumir aquesta responsabilitat. El Ramassà és molt conscient de la gran diferència de nivell entre els dos equips, però afronta l'experiència amb bon humor i ganes de gaudir d'una cita irrepetible. Esperança a nivell de resultat, som optimistes, vull dir que no, bueno, tenim clar que no guanyarem, però bueno, viure l'experiència en un camp i en un país diferent i realment és per nosaltres un objectiu arribar a jugar contra un equip d'una categoria que mai podríem haver jugat, no? Però no només el futbol és important en aquesta història, l'intercanvi cultural i la solidaritat també hi juguen un paper fonamental. En el tema solidari, gràcies als sponsors que ens han ajudat, sobretot a nivell local, hem aconseguit material esportiu. Cada jugador deixarà un petit espai a la maleta per incorporar samarretes, bambes, sobretot objectes de futbol, per poder fer una entrega a la Federació de Futbol Etíop i al club. El proper 9 de març, l'Estadi Nacional d'Addis Abeba acollirà una jornada típica. El Ramassà, un humil del futbol català, es veurà les cares amb el Sant Jorge, una autèntica potència africana.